Nosaltres la programació que fem és una programació possibilista. El teatre principal, com a tal, és la seu d'un servei públic. Arenys es va dotar d'aquest servei públic on s'hi han de fer espectacles de teatre, música i dansa. Així ho hem entès. Repeteixo, és una programació possibilista i sempre donant aquest plus a les entitats d'Arenys o a gent d'Arenys i del nostre entorn més immediat sempre que podem. En aquest cas, com molt bé l'Isabel ha dit, col·laborem estretament amb el FUM, Festival d'Universos Musicals, amb les Dones per la Igualtat. Creiem que és una obligació fer-ho, no només que en tinguem ganes, és que ho hem de fer-ho així. Amb Ràdio Arenys, amb qui cada any organitzem conjuntament i coproduïm el concert de Nadal. Aquí fer també un esment en aquest concert de Nadal, agrair la col·laboració de Caixa Laietana. També, evidentment, la Societat Coral L'Esperança, som l'entitat que cogestiona el teatre i configurem la mostra de cant coral. I pel que fa a gent d'Arenys o del nostre entorn, com molt bé també ha dit l'Isabel, RELC, gent dels dos Arenys, Cim Salavim, el Lluís Petra, la companyia d'Arenys, també ara fincada en aquest cas Arenys Amunt, i no em puc deixar en absolut Fènix Teatres, la companyia resident en el teatre principal, que cada any nosaltres muntem un projecte, es produeix un projecte. Aquest any és Ofuscatio.